hem arribat al punt de la clausura, que serà molt breu. Voldria acabar o començar la clausura per agrair als tècnics del servei, Alexis, Marga, Paz, Pedro i Pedro, Verònica, per ordre alfabètic, i també Diego, que no està perquè està en una altra obligació, però que ha col·laborat molt perquè han fet un gran esforç de preparació. La preparació ha costat molt més encara que l'execució i encara estan així les hores que són, així que moltes gràcies a tots. I ja posats a agrair, també agraïs molt a la gent que ha participat en les taules rodones, que s'han ajustat al temps escrupolosament, cosa que realment és molt d'agrair perquè l'èxit d'una jornada bàsicament depèn en gran mesura d'això i ho han fet molt bé, i a tots els participants, especialment els que esteu encara així després de tot el dia. Vull aprofitar per a presentar-vos a la professora Yolanda Martín del Departament de Química Analítica, que s'ha incorporat recentment com a cap d'iniciatives de la Unitat d'Innovació Educativa i amb la qual, per tant, tindreu contacte freqüent en el futur, si continueu fent coses d'innovació, que suposo que sí. Ens heu dit moltes coses del transcurs de la jornada, incloent crítiques diguem, substancioses i interessants, de les quals prenem nota per a redissenyar-la a ser possible millor per a les pròximes edicions que les pensem fer. I només això, clausurar la jornada, per a nosaltres personalment ha estat molt productiva. Jo he pres un munt de notes i he après un munt de coses que no coneixia, a pesar de conèixer els projectes per l'avaluació, etc. És molt interessant veure'ls quan els presenteu. Diguem, prometem tindre en compte les vostres suggerències per a millorar el format en la pròxima edició, i quedem a la vostra disposició. Moltes gràcies i bona nit a tothom.